Les obres de reforma del carrer de la Infanta de Mahó començaran a finals de setembre. Costaran 625.000 euros i s'actuarà en 500 metres de la via, però en dos trams diferenciats. Fins al carrer de Gràcia es mantindrà l'actual configuració i de voreres i aparcaments. El tram següent, que va fins al carrer de Sant Manuel, és el que més canviarà, ja que les voreres s'eixamplaran fins a 1,5 metres, cosa que farà més estreta la calçada. Les obres també en renovaran el clavegueram. Unes feines que s'espera que durin uns 5 mesos i que han estat consensuades amb els veïnats. Bueno, asfaltar el carrer li fa bastanta falta i ampliar les aceres per tenir sarcena així amb pastaretes i tal com està. Més val que ampliïn les aceres i que si en pugui passar bé. Una volta s'ha decidit ja no treure l'aparcament, pues m'assembla bé. Hacía tiempo que esta calle le hacía falta una buena reforma, una calle que ahora pasa mucho tránsito. Ampliaran ceres, sí, perquè és que hi ha molts de puestos que no hi ha ni ceres, com es pot veure. I bueno, jo crec que tot el que sigui millores pel poble, pues, que s'han de fer, no?